Avui és el dia. 3 pilotes. Hi ha moltes maneres d'ensenyar a fer servir 3 pilotes, 3 malabars. Jo en tinc una en concret i és la que us ensenyaré. Espero que us serveixi. Bé, el primer que hem d'aprendre és que a la mà dominant, en el meu cas la dreta, hi haurà 2 pilotes. I a la mà no dominant, en el meu cas l'esquerra, hi haurà una pilota. Primer de tot, hem d'aprendre a deixar anar les pilotes. I cauran molts cops a terra. No patiu, es comença d'aquesta manera. Numerarem les pilotes. A la mà dreta, on tinc 2 pilotes, tindré la pilota 1 i la pilota 3. I a la mà esquerra, on tinc una pilota, tindré la pilota 2. És a dir, 1, 2, 3. Anem a deixar-les caure en l'ordre de cada pilota. És a dir, 1, 2, 3. Què és el més important d'aquest exercici? El vol de les pilotes. És important que les pilotes agafin un vol perquè ens siguin fàcils de recuperar i tornar a llançar. Què vull dir amb això? Que el vol de les pilotes no pot ser aquest. Per què? Perquè l'objectiu és que puguem estar quiets a peus i jugant amb els malabars. Per tant, hem de controlar que les pilotes ens tornin a les mans. Com aconseguirem això? Us heu d'imaginar que teniu un marc. Aquest marc és el que els vostres ulls poden veure ara mateix. És a dir, si jo miro endavant, els meus ulls poden veure tota una zona. Aquest és el meu camp de visió on he de moure les pilotes. Si, quan jo llenço una pilota, he de moure el meu camp de visió, ja està sortint del marc. Per tant, les pilotes s'haurien de moure tota l'estona en aquest camp de visió. Ara que tenim controlat el tema del camp de visió i el marc on s'han de moure les pilotes, comencem la seqüència. Recordeu que fins ara els hem donat una numeració 1, 2, 3 i les hem deixat caure al terra. Ara intentarem llançar les 3 pilotes, però recuperar la pilota 1. És a dir, 1, 2, 3. Error freqüent. La pilota 3, és a dir, la segona de la mà dominant, s'acostuma a quedar enganxada. 1, 2, 3. I no la deixem anar. O la deixem anar molt malament. Hem de controlar aquest error. I ara és el moment de corregir-lo. Per tant, intenteu repetir l'exercici fins que pugueu agafar la pilota 1, però les altres 2 pilotes surtin de les vostres mans en un vol correcte. Molt bé, seguim. Ara intentarem recuperar la pilota 1 i la pilota 2. És a dir, llançar la pilota 1, la 2 i la 3, però recuperar la pilota 1 i la 2. La 3 la deixarem caure a terra. Això sí, recordeu, amb un vol correcte. 1, 2, 3. Perfecte. Un cop aquí, anem a intentar llançar les 3 pilotes i recuperar les 3 pilotes. No vulguem córrer. Recuperar-les, parar i tornar a començar. 1, 2, 3. Ara tenim 2 opcions. La primera opció, i que jo us recomano. Hem arribat fins aquí, ens trobem amb 2 pilotes a la mà no dominant i una a la mà dominant. Jo recomanaria que comencéssiu a fer tot el procés a mans canviades. És a dir, un cop he rebut les pilotes de la primera roda de 1, 2, 3, començar l'1, 2, 3 deixant caure les pilotes al terra. Començar l'1, 2, 3 recuperant la pilota 1 des de la mà no dominant. I així tot el procés. Si aconseguim fer això, només caldrà lligar les 2 rodes. I aquí ve el repte d'avui. Ara que ja sabeu treballar amb 3 pilotes, quantes voltes podeu fer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19 i 20.